El 2018, el Secretariat d'Entitats de Sants, Hostafrancs i la Bordeta ha tornat a ser la Federació Territorial d'Entitats més gran de la ciutat de Barcelona, amb més de 316 entitats associades. El nostre projecte, amb més de 40 anys de trajectòria, segueix plenament vigent i s'articula en 3 eixos: foment de les entitats, cohesió del territori i promoció de valors com la participació, la justícia social, la igualtat d'oportunitats i els drets i les llibertats. Al secretariat podem fer fotocòpies, podem llogar tarimes i cadires per tots els concerts i sempre ens fan difusió de totes les activitats que fem. El secretariat sempre hi és. Quan tenim dubtes sobre com tirar endavant un projecte, sabem que el secretariat ens ajudarà. Des del secretariat connectem projectes, coordinem activitats conjuntes, sumem esforços i creem espais compartits. La taula intercultural treballa la cohesió social, la convivència i la defensa de drets humans. El projecte Recuperem Memòria és una reivindicació de les entitats esportives per resoldre la manca d'equipaments esportius als nostres barris. La taula social, formada per 15 entitats, és un punt de trobada molt enriquidor. A través de la gestió d'equipaments culturals i esportius, podem disposar de recursos i serveis per a les entitats associades i fomentar activitats i projectes que cohesionen el territori. El secretariat gestiona els centres cívics Cotxeres Casinet conjuntament amb el districte de Sants-Montjuïc. A Cotxeres Casinet fem més de 400 tallers de tot tipus. Art, literatura, dansa, cuina, idiomes... Vols venir a descobrir-los? La participació de les entitats a les comissions organitzadores fa que Cotxeres Casinet sigui un projecte molt arrelat a les associacions. Avui és Fira Entitats. Més de 150 entitats sortim al carrer per mostrar què fem i connectar amb la ciutadania. També gestionem els centres esportius de l'Espanya Industrial i de la Bordeta, que donen servei a prop d'11.000 persones abonades. Un dels elements més importants que ens diferencia d'altres propostes és el nostre gran capital humà. El 2018 hem registrat una davallada en el nombre de persones abonades a causa de la competència dels centres low cost. Cada cop estan fent més activitats fora del poliesportiu, com la Master Zumba, que han fet avui al carrer, i a més també estan promocionant molt els grups de running sortir del carrer. El 2018 destaquem la commemoració dels 25 anys del Centre Esportiu de l'Espanya Industrial, la 20a edició del Correllengua, que es va dedicar a la nova cançó, i el Sopar Groc, una activitat col·lectiva que va plegar més de 500 persones a les Cotxeres de Sants. Al llarg dels anys impulsem molts projectes que entre tots fan un gra de sorra perquè el nostre barri sigui una miqueta millor.
la Bordet en dansa, l'Expressant. El projecte Aprenem Compartint promou l'èxit de 120 nens i nenes, amb la participació de 13 centres educatius i més de 50 persones voluntàries. Una societat més justa ha de ser una societat amb igualtat d'oportunitats. Vaig ser alumne d'Aprenem Compartint i em vaig sentir tan agraït que vaig voler formar part d'aquest projecte fent de monitor i donant un cop de mà als nens i nenes de les escoles. El 2018, el secretariat està format per més de 160 persones treballadores, tenint en compte els 3 àmbits de treball de la Federació: servei a les entitats, gestió cultural i gestió esportiva. La feina dels voluntaris és indispensable per tirar endavant moltíssims projectes de les entitats. El 2018, el secretariat ha tancat en pèrdues a causa de canvis de criteri de la subvenció que rebem en l'àmbit esportiu per cobrir el dèficit del ZEM La Bordeta. Com en anys anteriors, continuem amb la contenció de la despesa i tensions de tresoreria. La partida de personal significa el 58% de les despeses, mentre que els ingressos s'obtenen majoritàriament de la prestació de serveis, amb gairebé un 90%. La Comissió Executiva del Secretariat, renovada el 2018 amb una candidatura continuista, té al davant 4 anys amb reptes tan importants com el concurs de gestió del SEM l'Espanya Industrial i l'aprofundiment del debat i la participació en tots els àmbits del Secretariat. Seguirem treballant fermament des de la base perquè la participació, la justícia social, la igualtat d'oportunitats i els drets i les llibertats arrelin en la nostra societat. Aquest és el gran repte. Som cultura. Som territori. Som interculturalitat. Som esport. Som justícia social. Som formació. Som solidaritat. Som salut. Som qualitat de vida. Som convivència. Som igualtat d'oportunitats. Som voluntariat. Som la força de les entitats.